estem contents sobretot perquè ha sigut un punt i final de la setmana, ha sigut bastant dura perquè hem marxat 5 dies fora a la Vall d'Aran i hem fet molt treball. És una setmana en la que hi ha hagut molta càrrega, després d'haver jugat ja bastants partits, càrrega sobretot a nivell psicològic, a nivell tàctic, en la que s'han incidit bastants aspectes. I bé, a poc es van introduint matisos, es van conjuntant les posicions, els jugadors, i a poc anar provant una mica ja el que anirà passant. Estamos cogiendo más que nada ritmo porque de cara a la liga y a competir bien, pero yo creo que muy bien el partido y muy buen resultado, que esto nos da confianza para seguir adelante. El míster lo que nos transmite es eso, que estemos serios, intensidad, que lo demos todo, que no dejemos nada en el campo y que lo demos todo al 100%. S'està apropant, ara queden ja només 2 partits amistosos la setmana vinent, ja anar concretant, com a equip filial també sempre tenint en compte els jugadors que estan al primer equip i a poc anar generant aquesta plantilla que farà que comencem amb les màximes opcions possibles de competir.